sac de gemecs llengua d'oceà. Hi havia una vegada un pastor que tocava el sac de gemecs llengua d'oceà anomenat bodega. Un capvespre se'n va anar a descansar a prop del riu. Ocupat a espiar la primera estrella, no va veure que el seu instrument relliscava i anava a parar contra una pedra. Atreta per la música, una petita fada aparegué. Una vegada el pastor adormit, s'apropa de la cornamusa. Què és això? Que hi ha algú? No havent-hi ningú, s'instal·la dins l'instrument. Cruà, cruà, cruà. Una gran nota salta sobre la pedra. Què és això? Que hi ha algú? Sí, estic tota sola. Entra. I la gran nota bota a l'interior. Ia, ia, ia. Un petit ase vingué a veure el riu. Què és això? Que hi ha algú? Sí, sent dues, la fada i la granota. Entra! L'ase s'hi fica també. Un llop sorgí. Què és això? Que hi ha algú? Sí, som tres. La fada, la granota i l'ase. Feu-me lloc o us cruspeixi. Bé, bé, d'acord. Prova d'entrar. I el llop penetrà dins el sac de gemecs. I, i, i. Una bruixa aterrà sobre la cornamusa. Què és això? Que hi ha algú? Sí. Som quatre. La fada, la granota, l'ase i el llop. Deixeu-me un lloc o us transformi en polseguera. Ah, no! Sobretot no! Arrambem-nos els uns contra els altres i entra. La bruixa s'enforatà a l'interior. Pam, pam, pam. El drac es presentà. Què és això? Que hi ha algú? Sí, som cinc.
la fada, la granota, l'asa, el llop i la bruixa. Feu-me lloc o us arrossegui al fons de l'aigua. D'acord, d'acord. Arrambem-nos ben arrambats. Entra. El drac s'anguilà a l'interior. Crr, crr, crr. Una formiga s'apropa. Què és això? Que hi ha algú? Sí, sent sis. La fada, la granota, l'asa, el llop, la bruixa i el drac. Ets tan petitona que ja trobaràs un lloc. I la formiga se'ls introduí a costat. De sobte, el pastor es despertà i s'adonà que el seu sac de gemecs ja no era vora seu. El trobà a prop de l'aigua. Havia esdevingut enorme. L'aixecà amb pena. Agafà inspiració i bufà. Ressonaren uns crits. El pastor veié sortir la formiga, el drac, la bruixa, el llop, l'asa, la granota i la petita fada. No tingueu por, digué. Veniu a ballar. El pastor tocà el sac de gemecs i els set nous amics ballaren fins a la matinada. I d'ençà d'aquell dia, el so del sac de gemecs reïx a aplegar tots els animals. Comenius Reggio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aoste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.